El que hem volgut fer és donar més espai, donar més possibilitats i més seguretat al vianant. El canvi de filosofia que hem volgut fer és passar d'una de trànsit a una de mobilitat, que això no és només un canvi de nom, sinó, com dic, és un canvi de filosofia que prioritza sobretot el vianant per sobre del vehicle particular. En aquest cas, el que es pot veure és que estem impedint que la gent pugui creuar cap a Via de l'Imperi des del carrer Assalt o des d'allà, i ho fem per raons òbvies de seguretat. El que farem és garantir que qui sí que pugui creuar sigui l'autobús públic, per raons d'eficiència. Després comencem a fer servir un nou tipus de semàfor també en aquesta zona, de manera que segons el trànsit, el volum de trànsit, doncs es va posant verd o vermell també pels vianants, i el que hem fet també, doncs hem volgut garantir una major capil·laritat, que la gent pugui creuar amb major seguretat, i per tant posem també 2 passos de zebra més. A la vegada hem guanyat espai per càrrega i descàrrega, espai per motos, espai per discapacitats i espai davant de l'hospital per emergències. Primer, estalvi energètic, punt primer, perquè són un tipus de llum que s'han de canviar cada molt més temps. Segon, seguretat, perquè és un tipus de llum que brilla molt més, per tant és més visible tant pel vianant com pel vehicle. Per tant, primer, estalvi energètic, i segon, seguretat. També hem volgut, per exemple, instal·lar un tipus de semàfor que et diu el temps que et queda per creuar en verd. Això també és una raó de seguretat òbvia. El vianant sap quant temps li queda per creuar, i això està calculat també els temps d'espera, etc. També hem millorat, per exemple, els temps d'espera al semàfor, de manera que el vianant no s'hagi d'esperar més o prop de 90 segons, sinó que una mica més de 30 segons doncs ja pugui pràcticament creuar de segur. Es pot observar, aquest semàfor l'hem canviat una miqueta, i ara el que hem fet és ampliar-lo, diguem-ne, amb el pas de zebra, posar-ho de cara al vianant, perquè teníem identificat aquest com una zona on els vianants creuaven sense haver-hi el pas de zebra. Per tant, el que hem fet és col·locar el pas de zebra, posar el semàfor, de manera que el vianant pugui creuar amb total i absoluta seguretat. Això va una mica en la línia del que dèiem abans, de garantir la seguretat del vianant i posar l'èmfasis i la priorització sobretot en el vianant per sobre del vehicle, el cotxe o de la moto. I com podeu veure, d'aquesta manera es garanteix que una cosa que s'anava fent, que és que molts vianants creuaven malament per aquí, doncs ara ho poden fer amb total i absoluta seguretat. També hem volgut aprofitar, estem fent actuacions continuades, també graduals, per anar retirant barreres arquitectòniques, rebaixar els passos de vianants de les voreres, per tal de garantir la total seguretat de les cadires de rodes i que puguin creuar també el carrer sense cap tipus de problema. La filosofia, com dic, és aquesta, anar traient gradualment, de manera gradualment, diguem-ne a poc, però sense pausa, totes les barreres arquitectòniques que hi hagi a la ciutat. Aquesta és una de les fites més importants i per les que més aposta l'Ajuntament. En aquests casos convé que l'administració pública es col·loqui fins i tot al costat de l'infractor, en el sentit que si en una zona hi ha vianants que van creuant i no existeix un pas de zebra, no existeix un semàfor, significa que és un pas natural dels vianants. El que ha de fer l'Ajuntament és col·locar-se al costat d'aquestes persones i garantir que puguin creuar en condicions de seguretat. I això és el que l'Ajuntament està fent, amb l'aplicació d'aquest Pla Local de Seguretat Vial, que, com dic, anem aplicant de manera gradual per qüestions pressupostàries. Aquesta també és una nova zona de pas on volem garantir també que els vianants puguin creuar en condicions de seguretat. La idea era facilitar un altre pas als vianants. Teníem identificat també que la gent feia servir aquest pas per creuar sense seguretat, per tant el que hem de fer com a administració és garantir aquesta seguretat i posar el pas de zebra. Com veieu també s'han col·locat nous semàfors, naturalment per garantir encara més seguretat al vianant, i a més se fa una actuació també coordinada amb el tema de barreres arquitectòniques,
aprofitant que es crea un nou pas de zebra per garantir la seguretat, doncs també, naturalment, s'ha de fer amb la vorera rebaixada, amb la filosofia aquesta d'anar traient de manera gradual totes les barreres arquitectòniques que existeixen a la ciutat. D'aquesta manera, la Rambla Vella jo crec que es converteix en un exemple de mobilitat i en un exemple d'aquesta filosofia, d'aquesta priorització cap al vianant que es vol fer des de l'Ajuntament. Com deia, un departament de mobilitat no és només un canvi de nom, de trànsit a mobilitat, sinó que implica també i sobretot un canvi de filosofia. Doncs és exactament el que estem aplicant aquí, jo crec que amb molta rotunditat i amb molta rapidesa. Com es pot veure, immediatament que es comencen a aplicar les noves mesures, doncs s'adapta també tota la realitat física, que és la rebaixa de la vorera, per garantir aquesta mobilitat també de les persones amb mobilitat reduïda, les persones amb cadira de rodes. Aquí la idea, com ja hi havia un pas de zebra, aquí la idea és col·locar, canviar el tipus de semaforització que hi ha i posar un semàfor amb un botó, de manera que en el mateix moment que hi hagi un vianant amb intenció de creuar, ho pitgi el botó, el semàfor es coordinarà amb tota la resta de semàfors de la Rambla Vella i llavors es posarà en verd quan sigui coordinadament possible i el vianant podrà creuar en condicions de seguretat. Podeu observar també la vorera, per exemple, la rebaixa de la vorera, aquesta no està ben feta, doncs és una actuació que també es començarà també a fer per adaptar-la i per garantir que puguin passar i creuar de les cadires de rodes amb facilitats. Aquesta és una actuació que es farà a futur, en breu termini.